Buenas. ¿Por qué elegí el mar? Bueno, por el mar, por el ambiente familiar, por su gente, por la tecnología que nos permite estar a la vanguardia en ciertas especialidades aquí en Barcelona, sobre todo en mi especialidad que es puntera en lo que yo buscaba, y bueno, también porque tienen algo que se llama posguardia, que ya verán lo que es si nos eligen. Soy farmacéutica interna de aquí, del Hospital del Mar, por dos cosas. Primero, a nivel laboral, la formación es muy alta. Segundo, a nivel personal, la gente es muy maja y estoy muy a gusto. Bones a tots, jo us animo a fer especialitat a l'Hospital del Mar, que bueno, és un hospital que d'infraestructura és dels petits de Barcelona, però que com a assistència, com si fossin els hospitals molt grans. Des del punt de vista quirúrgic, que és la meva especialitat, doncs fem molta mà i la docència és genial. La meva història és una miqueta més peculiar i jo em vaig formar com a estudiant aquí a l'Hospital del Mar i quan vaig tenir l'oportunitat de seguir la meva formació no m'ho vaig pensar dos cops. Crec que és un hospital punter, investigador, però amb el tamany ideal perquè ens coneguem entre tot el personal. I per què no dir-ho, tenim la platja al costat.